Bé, bona tarda. Gràcies per assistir. Tot i que som molt poquets, obrirem les jornades a l'Innova Girona, atès que tenim un programa que complir. A més, suposem que al llarg de la tarda s'irà afegint persones. Érem conscients que l'hora era una mica intempestiva a les 4 de la tarda, però tenim moltes coses per explicar i moltes ganes d'explicar-los, per tant, és el moment de fer-ho. També obrim perquè tota la sessió serà enregistrada en vídeo, després s'editarà el contingut de les jornades, per tant, explicar els continguts ja tindrà una altra possibilitat de visibilitat. Tenim nosaltres la regidora de promoció de la ciutat, promoció econòmica de la ciutat, Marta Madrenas. Ella obrirà les jornades i després us explicaré amb una mica de detall, tot i que de pressa, una mica els resultats d'aquest projecte Volit Emprèn que ara finalitzarà la seva segona edició. Moltes gràcies, regidora. Moltíssimes gràcies. Seré molt breu, només una breu reflexió. Fa poquet temps, però potser 2-3 anys, a la ciutat ens vàrem conjurar per esdevenir una ciutat de referència cercant noves fórmules diferents i imaginatives per intentar sortir d'aquest atzucac que està sent aquesta crisi econòmica. I ens vàrem conjurar, deia, per buscar l'ajuda del món de la cultura per aquest objectiu que us acabo de dir. I per això hem configurat com a eix vertebrador de les nostres polítiques econòmiques la cultura. I creiem que aquesta fórmula ha estat molt encertada. Mostra d'això és el que ara també se presentarà en aquestes jornades, també les de l'any passat, o el projecte Volta que està ja a punt, que la veritat és que ens fan veure que realment aquesta visió és l'encertada, perquè a vegades en la cultura ho podem observar com un mer divertimento o un creixement íntim de les persones o un creixement intel·lectual de les persones, i crec que no hem d'oblidar mai que a més d'això, que també ho és, la cultura és un element dinamitzador de l'economia, transformador de la societat, dels barris on es viu, i que s'ha d'aplicar sense complexes, perquè pot ajudar a la transformació de la societat i cohesionant amb tota rotunditat, amb alguns projectes menys, amb alguns menys, a la pròpia ciutadania. Aquest matí, per exemple, quan estàvem realitzant la roda de premsa de balanç de la temporada alta, que ara ha finalitzat, el director del festival estava, a part d'explicar el balanç cultural, número d'espectadors, aforaments, etc., també ha reservat un espai molt important del seu temps per analitzar les repercussions econòmiques que ha suposat per a la nostra ciutat i per tot el país. Fins i tot des de la premsa se li ha dit, home, no sé si calia dedicar-hi tant de temps a aquesta altra part. Nosaltres som del món de la cultura, ens interessa saber les altres conseqüències, els resultats i tal. I tots hem coincidit que no, i que en moments de dificultats com els actuals, doncs pensar que en moments de dificultats com els actuals, pensar noves fórmules, a vegades se planteja que destinar recursos públics, forces recursos públics a la cultura, pot no ser contraproduent perquè s'haurien de destinar aquests recursos a polítiques socials. I el que coincidíem tots era que destinar recursos a la cultura és també destinar recursos a la cohesió, és destinar recursos a les persones, és destinar recursos a la millora de la ciutadania. Nosaltres ens sentim molt contents d'estar inaugurant aquestes jornades. Volem agrair des del govern, però de forma molt forta, la gran implicació de la directora del
Bòlit, de la Carme i de tot el seu equip. Evidentment, sense la seva empenta i sense la seva visió no haguéssim arribat on hem arribat en tants temes. Estem molt contents de la magnífica feina que ha fet. La veritat és que a vegades moltes persones podem o poden tenir idees, però les executa amb una idea clara, i la veritat és que, i també tenint en compte aquest punt de vista que deia, que la cultura no només fa un país més ric en el sentit intel·lectual, de coneixement, de fer més rica la persona, sinó també el fa més ric també econòmicament. I aquesta doble visió que agraïm i que a Girona som especialment sensibles, doncs ens agrada molt que se tingui també i que la Carme l'hagi pogut dur així endavant. Espero que disfruteu d'aquestes jornades com vam fer l'any passat. La veritat és que els que vam tenir la sort de poder participar-hi una estona ens ho vam passar molt i molt bé. Hi havia projectes interessantíssims i que potser ara aquí amb aquest aforament potser no es fa tan palesa, però que després segurament, o les tenim molt més endavant, moltíssimes persones, artistes i no, podran disfrutar i gaudir. Segur que són idees interessantíssimes, però que m'has pogut fer 5 cèntims i espero que siguin unes jornades ben interessants i que tots podeu disfrutar moltíssim. Moltes gràcies. Molt bé. Me toca també donar les gràcies a l'Ajuntament. Jo de fet hi treballo, per tant no seria el cas, però sí que de vegades quan tècnicament crees un projecte en el qual creus, no tots arriben a bon port perquè políticament no t'has de donar suport, per tant que te donin suport amb idees d'aquestes que a vegades estan només esbossades, que són idees llavor, que te creguin amb elles i que te donin suport permet de vegades generar grans projectes. Per tant, jo agraïda de poder dur endavant per l'Ajuntament aquests projectes. I ara explicaré una mica quin ha sigut el resultat d'aquest any de treball. El Bòlit Emprèn, com us deia, és el segon any que funciona i és un projecte que compta amb el suport del Servei d'Ocupació de Catalunya i el Fons Social Europeu. Per tant, el nostre objectiu de fet queda enmarcat en la línia de projectes innovadors en el camp de creació d'ocupació i desenvolupament de sectors econòmics. Nosaltres detectem com a sector d'interès el que anomenem indústries creatives, que no és només les arts visuals, sinó que són tots els camps que treballen envers la creativitat, com poden ser creació de software, comunicació, arquitectura, disseny, música, teatre, etc. És un camp amplíssim i a més que la Unió Europea està assenyalant com a sector prioritari en les seves estratègies i que està incentivant que s'hi treballi en el futur des de la ciutat i les polítiques de tot tipus, tant les econòmiques com les culturals, i si poden ser unides encara molt millor. Us explico una mica quin ha sigut el que hem fet aquest any. Un dels camps que hem treballat donant continuïtat a la línia començada l'any passat és l'oficina de suport en el sector creatiu. De vegades ens trobem en un sector creatiu molt poc professionalitzat o que és molt creatiu, però com professionalitzar-se o crear una empresa o crear un producte li costa molt. Per tant, des de la nostra experiència de molts anys, hem creat una oficina de suport per donar assessorament i acompanyament a carreres professionals i a la creació d'idees més de caire empresarial o per trobar sortides professionals en els creatius de tots els camps. I hem assessorat a una trentena de projectes i també hem creat uns documents específics d'assessorament que fins i tot són consultables online, com pot ser des de el més senzill, que és com una maleta de primers auxilis, de com fer una factura o de com crear un pla d'empresa, a coses molt més complexes, de com trobar el seu encaix, el nínxol on el qual adreçar-se, o de vegades també, per què no, acompanyar-los i fer algunes presentacions dintre del sector que els puguin ajudar. Un altre projecte és més de creació de xarxa. La nostra voluntat era detectar tota la creativitat que hi ha en aquest territori, en la ciutat i una mica més enllà, perquè no oblidem que Girona és capital, per tant que el seu àmbit d'influència i d'actuació és molt més ampli, i era detectar, mapejar quin és aquest sector, qui és que s'hi dedica i quin potencial suposa. Som
microempreses, petites iniciatives disseminades a la ciutat i en el territori, i són moltes. Precisament penso que és un territori molt ric en aquest sentit, per tant ens vàrem proposar des de l'any passat i aquest any hem anat millorant i aprofundint la creació d'una web app que té el nom d'IGAC, perquè el fem en col·laboració amb una altra entitat, amb una associació d'artistes, en la qual cataloguem i registrem totes aquestes petites empreses de tal manera que puguin ser consultables a través de dispositius mòbils, també a través de web, i que puguin interactuar entre si, donar-se a conèixer quines són les seves iniciatives, quins són els interessos, si busquen socis, quins productes estan creant. Tot això està en fase de creació i a mesura que se vagi enriquint en quant a registres, aquesta interactuació suposem que irà florint i ara mateix hi ha 200 registres, per tant convidem a tothom que no hi sigui que s'hi apunti per donar riquesa i sobretot per donar visibilitat a que aquest sector és important aquí a casa nostra. També hem treballat amb un programa de formació, hem fet 7 cursos formatius en diversos camps i aspectes que ens semblaven que podien ajudar en aquests professionals a trobar feines, noves ocupacions, a reorientar les seves carreres, etc. I en aquests 100 cursos han participat 84 alumnes i han fet un total d'unes 200 i escaig hores formatives, en camps molt i molt diversos, des de comissionat d'exposicions a fer tasques d'autoedició i editar-se els propis materials, a treballar en règim de cocreació, realitzar la pròpia pàgina web, fer gestió econòmica dels seus projectes, quina és la fiscalitat aplicable en el tema artístic, o l'elaboració de projectes o l'elaboració d'un pla d'empresa específic en aquest camp. En tot això hem ajudat a molta gent a que pugui millorar en la seva professionalització. Però, malgrat que tot això és important i numèricament és molt abundós, els 2 projectes estrelles és el que en diem plataforma llançador i ara mateix aquest any ja té 2 potes. Un és a Cooking Girona, i saluden els seus responsables aquí presents. Ells són una plataforma de gent d'aquest camp, de les indústries creatives, molt divers, que no treballen com a espai de cotreball, de coworking, que s'han posat molt de moda, ells treballen d'una forma molt diferent. És un projecte més integrador, tots treballen en el mateix pla d'igualtat, generant projectes compartits i els seus individuals, però en un mateix espai i col·laborant i participant en un projecte més col·lectiu. Amb ells l'any passat vàrem fer una prova pilot de la creació de botigues taller, un nou concepte que després explicaré, i aquest any hem evolucionat cap a fer projectes molt més concrets, més d'acupuntura, d'ajuda a cada un dels professionals segons l'estadi que estiguin de desenvolupament del seu projecte. D'una banda s'ha fet un projecte de mentoring, que vol dir acompanyament a la consolidació de la creació d'una empresa, o sigui, s'han pogut establir 6 empreses en el seu espai i han pogut comptar amb el seu acompanyament i la seva experiència a l'hora de desenvolupar-se, a part que han pogut veure com funcionaven la resta, que són uns 14 petits empresaris en aquest espai, i han pogut participar de les seves dinàmiques. Això em sembla que té una importància considerable i els resultats que ells han obtingut i les memòries que ens han fet d'aquests mentoratges així ho demostren. I també per estadis més primigenis, més inicials, també hem aconseguit poder fer un projecte de pràctiques de gent que encara no ha arribat a crear la seva empresa, que estiguin treballant amb ells, amb els professionals, amb un règim diferent de participació. És a dir, ells treballaven no en els seus propis projectes, sinó en els dels altres, per poder aprendre aquestes dinàmiques de treball. L'altre projecte de plataforma llançadora és el que hem començat aquest any a Sant Narcís. És potser el projecte més difícil de tots els que hem fet, però també un dels més satisfactoris. És com un brot verd que fa molta il·lusió de veure'l néixer. I neix a més per quedar-se, perquè està generant molta il·lusió i en un barri molt de suport com perquè pugui tirar endavant. La iniciativa consisteix és un barri amb unes característiques molt específiques, urbanísticament i socialment, molt fort,
amb una identitat molt consistent, però que tenia una problemàtica de molts comerços fora d'ús. Hi ha una plaça que tots coneixereu, que és la plaça de l'Assumpció, que són cases aparellades, totes amb botiga a sota, i aquestes cases al llarg del temps s'han anat abandonant per dues raons, una la mateixa crisi econòmica, l'altra també per l'envelliment de la població. Però el cas és que hi ha moltes d'aquestes botigues, molt poques d'aquestes botigues obertes, 3 o 4, i la idea era regenerar-ho. I regenerar-ho en aquest sector que estem treballant, amb petites iniciatives emprenedores en el camp de la creativitat, artistes i artesans. Hem començat de forma possibilista, buscant dues botigues per arreglar i ocupar de forma col·lectiva. Els hem aconseguit llogar, arreglar, arribar a acords amb els propietaris i que hem fet per concurs públic la tria de projectes i han entrat 7 projectes de l'àmbit de la creativitat que funcionaran en règim compartit utilitzant aquest espai en el concepte de botiga, taller i galeria. És a dir, ells poden estar treballant allà, podran estar utilitzant l'espai perquè té botiga, com a botiga oberta al públic i vendre els seus productes ells mateixos directament. És a dir, fem allò que se fa amb agricultura d'eliminar l'intermediari per eliminar també costos afegits i que puguin realment explicar els seus productes, vendre'ls, fer el seu màrqueting directe, però també oferir-lo en el preu inicial de creació. I a més de galeria, que pugui haver-hi un espai d'exposició que en aquesta ciutat són molt escassos. Això ho inaugurarem demà. Ho inaugurarem demà i els artistes que hi participen els hi expliquem i els hi diem, els animem, que ells, a part de ser pioners d'un projecte emblemàtic per al barri i per a la ciutat, són colons i esperem que a partir d'aquestes petites iniciatives aconsegueixin escampar-se en la resta de botigues i que cadascú pugui arribar a tenir el seu local. Aquesta és l'ambició que tenim. Arrel d'això i d'aquesta espurna il·lusionant, perquè ells són joves i porten molta energia i s'hi han implicat moltíssim, s'han generat coses molt positives com a propietaris que ens ofereixen els locals a uns costos gairebé irrisoris perquè tenen ganes que el barri torni a renéixer, o d'altres barris que també ens ofereixen d'aviam si són capaços d'arribar una mica més enllà, però també s'ha d'anar una mica de mica en mica a poder-ho fer tot. En aquest cas hi ha projectes tan singulars com de ceràmica creativa a la Norinegra, Jofre Oliveres en Salvatge obre un estudi de serigrafia, la Cèlia Izquierdo fa pintura i recuperació de mobles antics, se'n diu l'empresa Antic en Xic, el col·lectiu Mercadillo fa disseny editorial, enquadernació i serigrafia, la Capsa de Llum, una proposta de Víctor Masferrer que combina objectes artístics de vessant de fusteria, o sigui, això té una aparença com de moble, però també de fotografia i de llum. I la Joana Vinyes participa en Casa a Casa, un projecte de disseny, producció, organització d'esdeveniments empresarials, socials i culturals. És molt barrejat, com podeu veure, però també està generant que entre ells es facin propostes combinades, que els de Casa a Casa demandin els de serigrafia que els hi facin alguna producció o projectes compartits, com és fer una exposició conjunta en el mateix espai. I a banda d'això, al llarg de tot l'any, una activitat divulgativa també ha de donar a conèixer tota aquesta creativitat i en diversos aspectes. Hi ha un programa que en diem Idees i Talent, i al llarg de tot l'any, a sessions de 4 presentacions, petites presentacions de 5 minuts, hem anat convidant gent d'aquest camp que expliquin els seus projectes i d'una forma també molt barrejada, que hi hagi una companyia de dansa al costat d'una associació de pintors o d'uns que se dediquen a projectes educatius i que entre ells cadascú explica la seva iniciativa i n'aprenguin mútuament, que uns s'inspirin als altres i fins i tot que hi hagi la possibilitat que coneixent-se puguin sortir projectes compartits i que s'obrin noves possibilitats. L'altre és aquesta presentació que tenim aquí. Vam fer un petit concurs de també projectes que estan iniciant el seu projecte empresarial perquè puguin tenir un punt de lluïment i de presentació i avui vindran a explicar, dos explicaran avui el seu projecte i demà en 2 més. En aquest camp, en aquesta part també, en aquests projectes en concret, els donarem un suport de donar-los a conèixer empresaris i inversors, aviam si algú s'anima a ajudar a que acabin de fer
la seva sortida en el mercat. I les jornades que... En la part que havia explicat abans d'idees i talents, haig de dir que hem presentat 38 projectes, que no és pas poca cosa, durant tot l'any. L'any passat ja en vàrem presentar molts més. I amb això també, com que igual que avui enregistrem totes les sessions, tots aquests continguts els anem penjant en un web, de tal manera que estem fent un catàleg molt complet de la creativitat que tothom pot consultar. I les jornades que avui iniciem, que ara acabaré de presentar, en els quals podrem veure no només aquests resultats del projecte explicats molt ràpidament, alguns se presentaran més extensament per part de les persones que ho han executat, els de Boquín Girona o l'Espai Fang que ha estat executant a Sant Narcís. Algun dels protagonistes dels projectes en directe també es presentarà les seves iniciatives i també veurem alguns projectes que ens han servit de referència i de models, projectes inspiradors. Coincideix que tots els dos projectes convidats són de ciutats britàniques, un prové de Londres, l'altre de Hastings. Donem la benvinguda a la Poli, que ha vingut expressament, avui ha fet un viatge de 8 hores per venir fins a la ciutat de Girona. Són projectes d'aquest caire de regeneració d'espais urbans a partir de projectes creatius. Ells ja ho tenen molt més desenvolupat que nosaltres, per tant, de la seva experiència ens sembla que podem aprendre moltíssim i avui ens ho explicarà la Poli en tot detall. Demà l'Afra Quintanes del projecte Meanwhile de Londres, que també és un projecte més internacional que busquen actuar en diverses ciutats europees, ens explicarà també quina és la seva metodologia ja molt elaborada de treball. Per tant, de tot això en volem aprendre i estarem compartint aquests moments. Tot això acabarà amb una festa, que és la inauguració dels Espais de Sant Narcís. Aquest moment em sembla que té una especial significació per tots, perquè és veure com neix una iniciativa que pensem que al llarg de pocs anys veurem com, esperem, que ha transformat una plaça i probablement una manera de veure com es poden treballar aquestes coses. Per tant, jo agraeixo a tots els que han participat i que ens han donat suport, que són molta gent que ha cregut en aquesta iniciativa, molta gent que s'ha implicat, sobretot els de Boquín Girona, l'Espai Fang, l'IGAC, a la Cambra de Comerç, que també ens ha estat recolzant, l'Associació de Joves Empresaris i la Universitat. En alguns aspectes també ens ha donat suport, i evidentment l'Ajuntament, Fons Social Europeu i el SOC, tothom que molts agraïts, i obrirem amb la primera intervenció amb Boquín Girona, que ens explicarà la plataforma llançadora els projectes de mentoratge i de pràctiques. Pujaran a la taula la Mònica Plana i David Codinat, en lloc de la Clara, que explicaran com ha funcionat i quins són els resultats d'aquest any. Moltíssimes gràcies a tots.